que realment estiguin a l'altura del moment en el que estem. El que no és possible és que una universitat com la Universitat de Barcelona, que diu estar compromesa amb el medi ambient i voler, bueno, estar compromesa amb la sostenibilitat, continuï doncs, albergant dintre de les seves portes empreses fòssils com Repsol amb la seva càtedra o bancs fòssils que, com Santander, que és el banc fòssil que més ha financiat els combustibles fòssils dintre d'Espanya. I a més tampoc té cap sentit que en el moment en el que estem continuem sense donar a les futures generacions una educació ecosocial que realment els ensenyi el moment en el que ens trobem i els plantegi alternatives perquè una vegada que surtin de les universitats realment puguin arribar a aquestes alternatives, perquè a les universitats els estem ensenyant una cosa que és el creixement il·limitat, però després fora de les universitats no podem continuar creixent. No té cap sentit que, per una banda, ens estiguin venent una imatge de compromís, però per l'altra estiguin afavorint que aquestes empreses continuïn dins la nostra pròpia educació. Llavors, bueno, no estan jugant en contra nostra, però sí estan mostrant una actitud completament passiva.